jo penso que en aquests moments Barcelona té una crisi d'identitat, i aquesta crisi d'identitat és també una crisi d'identitat metropolitana, del que vol ser en dimensió gran, més enllà del terme municipal. L'àmbit que se'n diu àrea metropolitana és una absoluta aberració, perquè la realitat és molt més gran, i que aquest àmbit acabi a mitja B30 és pràcticament una ofensa si ens ho mirem des del Vallès, perquè això no és una frontera, és una espina dorsal. I per tant a Catalunya una autopista com la 7 o com la B30 és un corredor d'una importància absolutament estratègica, i pensar que això és una frontera és una, bueno, és una pèrdua absoluta. Fins i tot el propi pla territorial, que no reconeix les noves ciutats que estan sobre la B30, no reconeix Sant Cugat Rubí, no reconeix Cerdanyola Barberà, no reconeix Mollet Parets com a noves ciutats que hi ha al Vallès, home, doncs és una falta de mires absoluta. Bé, com que està de moda parlar de Cerdà, doncs també podem posar una imatge de Cerdà. Cerdà va tenir un avantatge, bueno, ens ho va imposar Madrid, el Ministeri de Foment, la ciutat de Barcelona volia una altra cosa, però una de les coses interessants que té Cerdà és que té l'escala gran i la visió territorial. I això en aquells moments era absolutament utòpic. La demanda era de tallar a terra les muralles i fer un creixement al voltant de la ciutat antiga. Però fer una escala tan gran, que tingués una gran via que relacionés perfectament bé el Besòs amb el Llobregat i que tingués uns eixos doncs, de la Diagonal o de la Meridiana que s'anava cap al Besòs, això era una visió territorial absolutament fantàstica. I aquesta visió és el que ha permès que com a mínim el Pla de Barcelona no tingués perifèria i no el tingués fins ara. La perifèria va sorgir, i va sorgir sobretot en el franquisme. I la gràcia de les Olimpiades i el projecte dels ajuntaments democràtics va ser incorporar aquesta perifèria a dintre la ciutat de Barcelona. I a vegades es diu que Barcelona ha avançat per grans festes, allò, les fires universals, i, home, relativitzem-ho. Hi ha un gran salt que és Cerdà, hi ha un segon salt que és el 92. I avui dia tornem a tenir el mateix problema. Tenim quantitat de perifèria més enllà de Barcelona, i si ens pensem que aquesta perifèria és estrictament la que està continguda a dintre el que ara anomenem àrea metropolitana de Barcelona, que és de 30 municipis, l'esgarrem del tot. Si hem de parlar d'una escala que tingui més sentit, i el propi pla territorial d'això ho diu, hi ha, a dintre aquesta gran regió, hi ha un àmbit que sí que és més estrictament àrea metropolitana i que penso que hi hauríem de donar una solució, perquè si no donem una solució, qualsevol solució és vàlida. I com que qualsevol solució és vàlida, l'actual de la llei diuen ja és vàlida. Però és que no és vàlida. D'aquests 18 territoris, que són com unes municipalies, uns 18 territoris que subdivideixen les comarques, quins són els grans fluxos de mobilitat? Això són els fluxos de més de 25.000 viatges per motius típics, no? Laborals i d'estudis, i per tant es veu que les grans relacions sempre són amb el barcelonès, amb l'hàbit de Barcelona, amb excepció d'alguns enllaços, allò de Sabadell Terrassa, el Tenes amb Granollers, etc. Ara bé, això són els fluxos de més de 25.000, aquests són els fluxos ja que són d'entre 5, 10 i 25.000, per tant, la malla ja és molt més complicada. Aquesta malla és complicada i normalment es diu, com que és complicada, no en fem cas. Aquí hi ha gent que es mou molt anàrquicament, però en canvi el que val són les relacions radials amb Barcelona, que són les que hem de donar, organitzar bé, i que són les que després depenen de Renfe, i que dependran ara de Renfe traspassada a la Generalitat, però que depassen de molt l'àmbit metropolità. No, resulta que els fluxos que van a Barcelona són amb tothom, són molt grans, però resulta que el volum de població de Barcelona és tan gran i el seu grau d'autocontenció és tan gros que resulta que els lligams són relativament febles, de vegades, amb nuclis que hi ha fora. I en canvi, alguns nuclis que hi ha fora, tot i que puguin tenir en termes absoluts poca relació entre ells, resulta que com que són molt petitets, o són més petits, o són 10 vegades més petits que Barcelona, doncs com un Sabadell Terrassa, resulta que les seves relacions metropolitanes són intensíssimes. És a dir, Barcelona seria molt capital, però els territoris estarien molt metropolitanitzats en funció d'una mobilitat d'abast de vegades més petit i que tindria aquest gruix de relacions. Com més fosca és la taca, més metropolità seria el territori. Barcelona està al capdamunt, però ràpidament segueixen Granollers, Mollet, Sabadell. Per tant, diguem-ne, l'àmbit metropolità d'aquestes relacions internes fortes tindria aquest mapa. És a dir, que el canvi d'escala que hauríem de fer d'aquesta Barcelona, si no té un cert disseny, si no té una certa imatge, difícilment hi posarem projecte. Perquè si no, com que qualsevol àmbit és legítim, doncs resulta que no sabrem el que juguem. Jugar a aquest territori
té aquests nuclis forts que s'haurien d'acabar de consolidar. Evidentment té molts municipis petits que no estan aglomerats a cap de veí, però les grans entitats urbanes sobre les quals s'hauria de projectar, diguem-ne, contingut urbà, serien aquestes. Aquest territori té, a més, un contingut que és absolutament estratègic, que és el productiu. Si Barcelona creu que s'ha de projectar el món exclusivament en termes turístics, en termes de disseny, en termes de belles glòries, anem malament. El gran contingut d'especialització de la regió metropolitana de Barcelona és el seu contingut productiu, perquè resulta que som de les majors entitats metropolitanes especialitzades a Europa en termes productius. Altres entitats metropolitanes són més diverses, tenen més sector serveis, però resulta que nosaltres aquí juguem a sector productiu. En aquest àmbit, de Martorell a Granollers, i per tant fora pràcticament de l'àrea metropolitana actual, hi ha el 40% de les grans empreses de Catalunya, de les líders. Aquest 40% és de tots els rams. Hi ha més química aquí que a Tarragona. Hi ha més alimentació que a Lleida. Hi ha més bioquímica i farmacèutica a Granollers que a la ciutat de Barcelona. Per tant, diguem-ne, si aquest territori, no, amb aquesta identitat profunda que és productiva, ens pensem que és el pati del darrere, i que aquest pati del darrere productiu allà es treballa, perquè l'equip directiu de l'empresa no està allà darrere, sinó que està a Barcelona, ens enganyem. L'equip directiu i l'empresa formen part de la mateixa realitat i estan a tota la regió metropolitana. Per tant, donar espai urbà a aquest espai productiu és absolutament necessari. Perquè el fet productiu no són solars industrials, no són polígons industrials, és capacitat social, és universitat, és relacions amb món de recerca, amb formació. Per tant, és un medi urbà el que necessitem. I aquest medi urbà que tenim a darrere és pura perifèria. I per tant, pensar-se que en el futur aquesta pura perifèria, aquest desastre de polígons, és un marc productiu correcte, ens estem equivocant. Per tant, la nova Barcelona, o té aquesta escala que va de Martorell a Granollers i la dissenyem com a projecte, o realment no sabrem on són les fronteres, no sabrem on és el contingut. Per tant, de tot això, s'ha de ser capaç de fer un projecte que és un projecte barceloní, que no és un projecte al marge de Barcelona, és un projecte barceloní. Però o ho entenem o ho refonem així, o continuarem amb aquesta crisi d'identitat que jo crec que Barcelona té molt profunda en aquests moments i que encara durarà rato fins que no sapiguem descobrir tots plegats una escala nova.